Vam pensar en la part orgànica. Per què? Pues perquè diguem que era algo que de manera tradicional mai havia sigut un problema. És a dir, sempre havia sigut algo que s'havia gestionat en les mateixes cases, s'havia separat. Per què? Perquè la resta orgànica que generem pues, aprofitava per a menjar per a les gallines, per a poder tirar a la quadra de l'animal i que ahir es convertirà en compost i després reutilitzar-lo per al camp. Vam pensar que es podien fer molt altra la gestió de la resta orgànica. I a partir d'ahir va sorgir un poquet la idea. El FEM és nostre. Val? A partir d'esta reflexió que es va fer a nivell municipal en el poble de Carrícola, pues es van donar compte de que la manera en la que estàvem gestionant fins entonces el que era el nostre propi FEM no era la manera més adequada. De fet, tots sabem així a la vall que van passar uns anys en els que per el tema del FEM va generar moltíssima problemàtica, inclús discrepàncies entre diferents municipis, per el tema de que al final la gestió no era una gestió adequada. Quan és un tipus de projecte que al final la gent pensa que pot ser positiu per al seu poble, pues, al final s'implica. Jo sentia l'altre dia en Madrid que anaven a fer-ho també. I jo dic, pues mira, ja ens hem adelantat nosaltres. La recollida ara ja es fa com cal, és dir, la selecció també. Després vegem que el primer compost que hem sigut capaços de fer és un compost de qualitat, que de fet ja l'han repartit tant pels jardins del poble com després han repartit bolsetes també per a les cases. De manera que la idea també inicial del projecte era que tota la gent del poble que participa al final, diguem, revertirà. Vegera que ell fa la seva feina, però que després aquesta feina li reverteix tant en abaratar el cost del rebut que paga per recollida de FEM, com que al final s'obté un producte que el pot utilitzar bé per a les seues plantes, bé per a la seva horta o de manera comunitària per als jardins municipals. Això fem totes les setmanes, 3 dies a la setmana. Ho pesem per a saber els quilos que es produeixen d'orgànic en el poble. Una volta arribem així, agarrem els bidons i els aboquem en les composteres. Cada volta que aboquem anem i agarrem estructurant, restos de poda a triturar i ho añadim ahí perquè faci el procés, perquè comenci el procés. Una volta estan les composteres plenes, es buiden i s'enjunta tot en un muntó. I cada añadim l'estructurant. La diferència de la temperatura ambient a la temperatura del compost és de menys 10 graus, vol dir que el compost ja està fet. La mentalitat del poble de Carrícola ha canviat en el sentit de que una part important de lo que ha sigut l'execució del projecte en si és precisament que la gent s'ha donat compte, primera, de que allò que era un residu, i per això el títol del projecte del FEM és nostre, diguem que ho han assumit, és a dir, aquesta frase s'ha assumit per part de tots, poc, en la qual des d'un principi tu ja veus que n'hi ha com una altra manera de veure les coses, és a dir, inclús pot variar a l'hora d'anar i comprar coses, per exemple, que no fa falta que estiguin tan envasades, comprar coses més a granel. Entonces ja partim des de la base, diguem. Si tu quan compres ja tens en compte que vas a generar menys residus perquè saps que després vas a tindre que fer un sobreesforç per a gestionar aquest residu, doncs d'esta manera tens en compte una altra manera de fer la teva compra, no? Que per a mi en tot això és fonamental. I després el que sí que es veu és com una satisfacció general, no? D'haver posat per part del poble un projecte en marxa i al final veure que aquest projecte ha arribat a bon terme, hem obtès un bon resultat i damunt d'aquest resultat està revertint a nivell personal i a nivell col·lectiu.